Escola Valenciana, que entre altres funcions organitzem les escoles en valencià, les trobades en valencià de les escoles secundària i batxillerat. I llegiré este xicotet manifest que hem preparat. Des de la primera trobada, enguany fa 28 anys, les trobades sempre han sigut un espai públic, lúdic i reivindicatiu, on mares i pares, ensenyants, alumnes i altres entitats socials han unit esforços en defensa del valencià. I com no, d'aquells reptes educatius i són la suma voluntària decidida des que fem i estimem el valencià, la nostra cultura, el nostre país. Així les trobades són motor anual de canvi social, altaveu de reivindicacions. Recordem l'eficàcia de l'any passat en aglutinar centenars de milers de voluntats per exigir una educació plurilingüe, de qualitat, i fer retirar una proposta infame del conseller de torn. Enguany, com a conseqüència continuada del balafiament de recursos públics, l'administració ha decidit retallar d'on no cal, d'on es fa mal, dels nostres serveis públics, dels treballadors públics. L'escola pública valenciana no necessita retalls, necessita inversió, necessita una bona gestió, necessita més valoració social. Els drets laborals, l'atenció adequada i de qualitat de l'alumnat empitjorarà greument. I empitjorarà greument si no diem junts, quan més millor, no a les retallades, sí al valencià. Des de març fins al juny, assegurem que cadascuna de les nostres 14 trobades sigui una manifestació popular més de les convocades, exigint uns serveis públics de qualitat, suficients i que respecten els drets de la nostra ciutadania. El nostre país necessita una depuració de responsabilitat i un impuls decidit de regeneració de l'ètica democràtica. Des d'ací, des d'Escola Valenciana, us animem a donar una embranzida decidida a organitzar, a debatre, a participar activament en les trobades. Ens hi juguem